La setmana passada es va signar l'acte de comprovació de replanteig i l'inici de les obres de restauració de l'ermita de Sant Silvestre. Unes obres que són la continuació dels treballs de sondeig a les parets i al subsol que es van realitzar fa 2 anys i que permetran recuperar un dels elements simbòlics del patrimoni històric de Vallirana. A la part de l'absis, que és la part més antiga, allà han aparegut vestigis de pintura mural com a mínim de 4 èpoques diferents i s'exploraran tots i es buscarà la solució perquè quedi la visió de la història de l'Església el més entenedora possible. Història de l'Església, que documentalment apareix el 904, o comença el 904, però arqueològicament ja sabem que a finals del segle IX, és a dir, cap al 890, l'Església ja hi era i s'hi va enterrar una criatura dintre, que això es va trobar en l'anterior campanya. Aleshores, totes aquestes coses s'intentarà explicar-les en la restauració a través de dotar-la d'un paviment que sigui transitable, però en el que hi dibuixarem els elements antics que hem pogut identificar i que les parets, dintre de l'ambient barroc general que té l'Església, es pugui entendre el procés constructiu des del segle IX fins al segle XVIII. L'actuació està definida en el projecte redactat per l'arquitecte Joan Albert Adell i que comprèn la restauració estructural i formal de l'ermita i també l'adequació de l'accés i de l'entorn. L'acte la va signar el regidor Jordi Urrea com a alcalde accidental.